Diu, me'n sento jo. Ara passa el favor. Com el trobo amb xuts al fred, M'he deixat per aquí, no vull. Com dius tu, Sílvia? Diu com s'ho compliquen els humans, Sí, no em dic que tontos. Podem passar per baix, que estan passant. I veure que no tenim per aquí. Seu dret. Molt bé. Però avui no està molt tranquil·la, Al mig camí, diu, perquè... Mira que ho feia bé l'altre dia, Àngel? És que la Bruna quan surt de casa li costa molt. Ai, sí, però igual que aquesta. Continua Ramon, si vols, aviam què passa. Ramon, ànima, Ramon. Ho Vinga! tens dominat. M'ho has sentat. Molt bé, bravo! Vaja. Ai. L'altre dia ja vi que aquí va pujar molt ràpid. Ara, molt bé. Molt bé,